un jove que està en procés d'abandonament escolar, d'entre 16 i 21, li recomanaria molt que fes un PFI perquè a partir d'aquí se t'obren portes. Un PFI és una formació on hi accedeixen tots aquells joves que per la raó que sigui no tenen el títol d'educació secundària obligatòria, una porta d'oportunitats cap a poder seguir formant-se. Estudien unes matèries transversals bàsiques i després es professionalitzen en un ofici. En el cas del nostre PFI és la restauració. Hemos aprendido cómo se hacen diferentes tipos de cafés y también diferentes tipos de comidas como bizcochos, tartaras, diferentes tipos de bocadillos también. Aquí nos aprendimos cómo podemos tratar a la gente, cómo podemos controlar los problemas en el trabajo. Una part molt important d'aquesta formació són les pràctiques. Pels estudiants és una oportunitat també d'accés al món laboral, una oportunitat real. Si els estudiants funcionen i les empreses els encaixen, això pot desencadenar amb un contracte laboral. Yo he hecho prácticas a un hotel a Sanz. He hecho 2 prácticas, una aquí en Nacional, restaurante de Paisaje de Gracia, y una en Italia a una pizzería con el programa de Erasmus. Estas prácticas me han dejado ser un hostelero más profesional porque he aprendido cómo las maneras de trabajar de cada tipo de restaurante, cada empresa. Un PFI és un any, no és un recorregut molt llarg. En el nostre cas, a més, és molt familiar. Un grup és un entorn molt segur i al final, amb un PFI, sigui de la família que sigui, pots accedir a qualsevol altre grau mig. Molts d'ells ho viuen com una segona oportunitat. Para mí la hostelería es un estilo de trabajo y no solo un trabajo para nada, es un buen ciclo para mí.